Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem al Bon Dia Tarragona, obrint la segona part del programa. Després de repassar l'actualitat del matí, és temps d'entrevista. Avui perquè volem donar a conèixer, volem explicar-vos com funciona el Servei d'Informació i Atenció a les Dones de l'Ajuntament de Tarragona. I per això avui hem convidat a la seva tècnica responsable, la tècnica responsable d'aquest servei, del CIAT de Tarragona, que és la Thaís Germà. Thaís, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Gràcies per convidar-me. Explica'ns així d'entrada què és el CIAT, no? El Servei d'Informació i Atenció a les Dones. Avui ho volem remarcar perquè és 25 de novembre, és el Dia Mundial contra la Violència Masclista i volem explicar aquest servei que s'ofereix des de l'Ajuntament de Tarragona. Com funcioneu? Bueno, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones és un servei que és de caràcter generalista. Això què vol dir? Que s'atén a tot tipus de situacions que concerneixin a les dones, des de una problemàtica per un procés de dol, des d'un conflicte a nivell de separació, des d'una situació de violència masclista. Cal dir que nosaltres, al ser un servei d'atenció generalista, som un servei també detector. Què vol dir? Per exemple, en casos de situació de violència masclista, quan veiem que requereix una intervenció més especialitzada, nosaltres el que fem és procedir una derivació a altres recursos més especialitzats. Vale? I en aquest cas parlem de l'equip del CIE, que és de la Generalitat, és servei d'intervenció especialitzada, que realitza tractament psicològic a mares, infants, i també de l'equip de l'ESBIOM, que és un equip que forma part de la xarxa de serveis socials, exactament la nomenclatura és equip socioeducatiu d'atenció a les violències masclistes, vale? Pel qual nosaltres, en funció de la tipologia del cas, passem una eina que és el risc de valoració de valoració de violència, vale? En el qual doncs, hi ha una sèrie d'ítems i preguntes i segons el grau de risc que surti es procedeix a la derivació d'aquest equip especialitzat. I aquestes consultes, per exemple, us arriben, són telefòniques, són presencials, concerteu trobades amb les persones interessades? Sí, exacte. Nosaltres, el que no he comentat, som un equip integrat per 3 persones. ¿Vale? La psicòloga, que és la Judit Asensio, la jurista, que és la Celia Ruiz, i jo. Llavors, jo faig el que és la primera acollida, faig una mica la planificació del servei, la coordinació. ¿Vale? Llavors, poden contactar amb mi via telèfon o bueno, poden venir inclús de forma presencial a la plaça de la Font, perquè jo pels matins estic a la plaça de la Font i a nivell d'atenció a la ciutadania estic oberta de 9 a 2. Mm-hmm. ¿Vale? Llavors, a l'hora de poder ser atesa per la psicòloga o la jurista, han de passar aquesta primera acollida, però han de demanar cita prèvia. Llavors jo programo les visites. Quin tipus de consultes rebeu majoritàriament? Ja ens has dit que sou un servei generalista, no? Mm-hmm. I per tant moltes casuístiques. Però què és el que està predominant? El que predomina més especialment és el tema de les separacions i, bueno, i també situacions, algun tipus d'abús que han pogut patir les dones o bueno, sí, situacions de violència masclista, com el més predominant, però bueno, ja et dic, insisteixo, és que n'atenem de tot tipus. I el perfil de les usuàries? És a dir, per franges d'edat o per professions o per procedències, teniu una mena d'estudi o veieu exactament què és el que predomina? Doncs realment sí que a nivell de memòries ho podríem... O sigui, això està explotat, el que passa que ara mateix, no ho sé, he portat aquí dades, però no sé si el que m'estàs demanant ho tinc reflectit aquí, però sí que puc arribar a veure això a nivell de procedències i de més. Però de forma genèrica predomina una franja d'edat, per exemple, vosaltres noteu que gent jove o més gent gran? No, de forma genèrica, mira, aquí ho tinc, això sí que t'ho puc contestar, entre... La franja oscil·la entre els 30 i els 65, vale? com més... I els temes de la violència masclista potser no us arriben tant perquè són casos que ja potser les dones afectades van directament a un servei de policia? Sí. Clar, és que bueno, si tenen que ficar denúncia, òbviament van als Mossos o a la Guàrdia Urbana, no? Però sí que ens arriben, inclús ens arriben de jutjat, el que passa que és el que et comentava, Ricard, que segons el tipus de situació nosaltres valorem la derivació de l'altre equip, no? Mm. Els altres equips. El servei funciona des de fa anys?
El servei sí, sí que funciona des de fa anys, sí, sí. De fet... No, t'ho preguntava per si d'alguna manera havíeu notat en els darrers temps un increment de les consultes o no, o al revés? Bueno, més o menys. Les xifres comparativament... Bueno, és que ara tinc dades de l'any passat, eh? Vull dir, perquè jo estic encara treballant amb el tema de l'explotació de dades d'aquest any. Però del 2020 al 2019, bueno, més o menys les xifres. No... Es mantenen? Sí, més o menys, sí. Sí, sí. Aquesta setmana estem parlant molt d'aquestes situacions per la data del 25N. Com a tècnica responsable del servei, creus que en parlem massa fins i tot en aquestes dates i després ens n'oblidem, o no, que en general el conjunt de la societat ha pres consciència de la problemàtica, sobretot en temes d'abusos i de violència masclista? Bueno, jo crec que cada vegada la societat és més sensible a aquest tipus de situacions, però sí que és veritat que, bueno, al final el 25 de novembre és un dia, però la situació de violència cap a les dones és el dia a dia, no? De fet, ahir estava veient un programa de televisió i justament parlaven de la comunitat de madrilenya, no? De que al mes 80 denúncies, no? Hi ha més sensibilització, però jo crec que encara queda molt de camí per fer, no? Perquè situacions d'abusos es donen molt. En qualsevol cas, tenir un dia com el 25N encara és necessari, no? Sí, sí. Perquè posar-lo en el calendari, vulguis o no, ens obliga a tots a ser-ne més conscients i a parlar-ne més. És un dia per remarcar, per recordar i queda camí. S'està fent, eh? No és com fa anys endarrere, però bueno, queda molt de camí per fer. Aquesta setmana a Tarragona s'estan fent molts actes, s'han fet ja molts actes en aquests dies previs, avui dijous 25 de novembre també n'hi ha, les lectures de manifestos entre d'altres, però parlant del Servei d'Informació i Atenció a les Dones, del CIAT de Tarragona, Taís, m'agradaria per exemple destacar que demà divendres vosaltres heu impulsat una representació teatral al Metropol. Sí. Aquest divendres, no? Sí, exacte. Nosaltres hem fet l'aposta d'aquesta obra de teatre que es diu Jo, a mi, de mi, que és d'una companyia emergent de Madrid, de la Jabata Producciones, i bueno, ens va agradar molt la temàtica perquè justament aborda la situació de tres dones que es coneixen des de la infància i bueno, tenen una amistat. Llavors hi ha un fil conductor que són cançons que hem tingut a la infància, que tenen un contingut molt fort, molt fort, que potser ara sí que som conscients, però en aquell moment les cantàvem com si no res, i bueno, elles creixen i llavors bueno, pues, tenen les seves respectives relacions i cadascuna doncs, pateix un tipus de situació de violència diferent, no? Des de la micro fins a la màxima expressió. No? Això serà aquest divendres al Metropol, entrada lliure? Entrada gratuïta, sí. Sí, sí, sí. Hi haurà més activitats de cara a la setmana que ve? Vosaltres com a CIAT impulseu altres activitats més enllà del 25 de novembre? Sí, bueno, de cara a la setmana vinent, el dia 30 de novembre, hi ha una taula rodona que la impulsem de forma conjunta amb el CIE, el Servei d'Intervenció Especialitzada, i també amb el Departament de Feminismes i Igualtat de la Generalitat, en la qual es parlarà de violències indirectes, no?, que s'exerceixen cap a la dona. No? Què vol dir violències indirectes? Bé, doncs les que infringeixen a tercers per fer mal, no? Fan mal a tercers i fan mal a la dona, no? I això és un tipus de violència masclista, i en aquest cas cap a la família, cap als fills i filles i fins i tot cap als animals, no? I més enllà d'aquests actes, la resta de l'any, què creus que hem de fer? La societat en general, per conscienciar-nos encara més sobre aquesta problemàtica? Bé, doncs, bueno, és una pregunta complexa la que me fas en un moment, Ricard, però bueno, la resta de l'any jo crec que s'ha de continuar treballant per la prevenció, per la sensibilització i implicar la ciutadania, conscienciar i, bueno, òbviament visibilitzar totes aquelles situacions que no es puguin permetre en relació a la violència cap a les dones. I ara parlo de violència cap a les dones, però podria... òbviament ser una cosa més general, no? La violència en si.
Doncs amb aquest missatge ens quedem, el de la Thaís Germà, que és la tècnica responsable d'aquest servei d'atenció i informació a les dones de Tarragona. Avui l'hem convidat per parlar en aquest 25 de novembre. Thaís, digues. Sí, m'agradaria dir també, o sigui, que el programa d'activitats, que bueno, ja heu vist que ha sigut molt, molt potent i moltes entitats, moltes associacions, el Departament de Polítiques d'Igualtat, crec que s'ha fet una gran aposta en clau de ciutadania, no? Que òbviament esperem que hagi agradat, que hagi arribat a la gent. I bé, volia destacar també una d'aquestes activitats, a banda del congrés que s'ha realitzat unes jornades de diagnosi que s'ha fet pel tema del Pla Local de Feminismes, també una exposició que visibilitza justament tot el que estem parlant, els feminicidis per violència masclista que s'han donat a l'estat espanyol, que està al Mercat Central. Això volia... Una exposició al Mercat Central. Sí, sí, sí. Molt bé, doncs queda aquest apunt també, que forma part de totes aquestes activitats que s'estan realitzant aquesta setmana i que encara es faran en els propers dies a la nostra ciutat, en el marc, en el context d'aquest 25 de novembre, el Dia Mundial de la Lluita contra la Violència a les Dones. Thaís Germà, moltes gràcies per venir aquest matí al programa. Que vagi molt bé. A tu, Ricard, moltes gràcies. Gràcies a la Thaís Germà, la tècnica responsable d'aquest servei d'informació i atenció a les dones de l'Ajuntament de Tarragona, que avui hem conegut una mica més. És el contingut, és el tema que avui hem abordat aquí, al Bon Dia Tarragona.